Bon dia, bicèfals trisòmics. Com anem? Veurem una nova partida Gambit Blackmar Dimir, variant EV. És una partida model, la partida 2, vol dir que us l'heu de tatuar al prepuci, val? És algo que heu de resar 5 vegades al dia de cara a la tomba de Dimir. Us l'heu d'aprendre de memòria, val? La partida 2, partida model 2. Vale? És una partida que van jugar un tal F. Massacs, 2160 punts d'ego, contra un tal de Lorca, 2120 punts d'ego, al Catalunya per equips del 2007. Molt bé. Aleshores, anem a veure què va passar en aquesta partida. És una partida, l'anàlisi és molt llarg. Si a cas, primer donaré tota la partida, excepte els punts més crítics. Faré un preanàlisi i un segon passe, no, d'anàlisis. Bé, D4, D5, cavall, E4, D per E4, cavall C3, cavall F6, F3, E per F3 i cavall per F3, Gambit Blackmar Dimir, E6 variant EV. Val? El blanc jugar alfil G5, la línia l'A7, estàndard, normal, la més habitual. Alfil E7, també estàndard. Alfil D3, l'esquema habitual, i aquí cavall BD7, també un esquema bastant habitual. Vale? Aquí donen una altra línia, mirem-la ja, si de cas, perquè és molt curta, que és el negre jugar cavall D5. Bé, es pot jugar, per què no? Posem el Kivitzer, per motius d'autoestima, l'analitzador, aviam què opina. Aquí la línia analitzada pel llibre dona alfil per E7, cavall per E7, suposo que es pot menjar amb dama aquí, també. Cavall per E7 i dama D2 amb igualtat. Bé, l'atac Dimir es pot muntar encara perfectament. El rei es pot enrocar llarg o curt, la torre pot venir a F1 després d'haver enrocat llarg o directament a l'enrocar curt, la dama podrà arribar a 4 via F4 o via F2 i l'atac Dimir està aquí, val? És un pió de menys pel blanc. Bé, anem a veure què va passar per això. Alfil D3 per part del blanc, cavall BD7, típic també, enroc, dama E1 amb la idea típica de portar la dama a H4, C5. Aquesta potser és la jugada que dona lloc a aquesta partida 2, val? C5. Després de tota la parafernàlia, el blanc està en formació atac Dimir i el negre està en formació, doncs, defensa ultrança, però jugant C5, vale? Aquí la dama passa a H4 i completes el teu patró d'atac Dimir. Ara aquí podríem analitzar bastantes coses que diu aquí en el llibre. Aquesta posició, doncs, és bastant interessant. Anem a veure què va passar a la partida primer i després tornarem endarrere, val? La partida es va jugar G6. G6 no és bona, val? El blanc té avantatge ja. No és una... Clar, alguna cosa ha de fer el negre contra H7 aquí, val? H7 està tocat, la tàctica està bastant bastant flotant a l'ambient contra H7, no? Bé, G6, ei tio, G6, joder, G6, vale. Seguiria cavall A5, mètode típic, vale? Una altra opció, analitzem-la ja perquè és curta, seria en lloc de cavall A5 D per C5, jugada interessant. Jo crec que es pot jugar, generalment es pot jugar alfil per C5, rei A1 i bé, el blanc estaria bé, D per C5, jugada interessant. Si cavall per C5 atacant l'alfil de D3, que potser seria una mica més normal, alfil B5 dona A6, torre d'A a D1, vale? Hem tret l'alfil de l'atac del cavall i ara posem la torre. Estem posant millor les peces del que les teníem, perquè l'alfil a D3 aquí ara ja no hi pinta gaire res, o sigui que ja està bé tot això. Hem guanyat un tempo, ataquem la dama, dama B6 atacant l'alfil i rei A1 sortint-te de la descoberta. Què passa si peó per alfil aquí? F6 cau, això està clar, i és super perillós contra G7. Has de canviar un altre cop i bé, les perspectives són millors pel blanc aquí, Tenim cavall G5 i tenim
les torres a punt d'entrar contra la fila 7. Bé, cavall a 5, mètode típic, val? Més que D per C5. Cavall a 5 és superjugable. F6 està en entredit, no? Que diríem en català pujolístic. Aleshores, es va jugar cavall D5. Ara ja ho veurem després, vale? Cavall D5, jugada dubtosa. Cavall D5. Cavall D5 estaria de puta mare, però hi ha un petit problema aquí, val? Petit problema. I és que F7 ha quedat fet una merda. I aquí cavall per F7. Oh, cavall per F7. Bé, què passaria, per exemple, si torre per F7? Doncs mala jugada, perquè torre per torre, rei per torre, dama per H7, as-cac, i el mat és inevitable, val? Per exemple, rei F8, alfil H6, as-cac, rei E8, i alfil per G6, jaque maten, val? Si dama per H7, as-cac, rei E8 directament, doncs alfil per G6 també directament, i jaque maten en breu, no? Rei F8, i llavors tens diverses maneres de matar. 1000 maneres de morir, 3 concretament, vale? Per tant, cavall per F7, aquí, després de cavall de FD5, cavall F5, collons, cavall D5, hi ha aquest petit problema. F7, no? Alfil per G5, cavall per G5, ja hem aconseguit el peó. Dama E7 defensant el mat d'H7, cavall per D5, val? És una bona jugada perquè obliga a fer peó per cavall, i ara torre d'A1 atacant la dama, i aquí donen doncs, torre per F1 as-cac, alfil per F1, no pas torre, vull dir, volem continuar atacant la dama, la torre nostra ens la defensa la nostra dama, dama G7 perquè hem de sortir i hem de mantenir la defensa contra H7, sobre H7, però torre E8 i les peces negres fan pudor aquí, val? Cavall F8, D per C5 aquí fent coses més o menys traïdores, no? H6, cavall E6, avantatge decisiu per part del blanc, porta molt de verí el blanc. Molt bé, així és com va anar la partida. Aleshores anem a entrar en anàlisis més profunds, anem a penetrar, no? Penetrar és bo en general. Val. Estàvem en aquesta posició i el negre va jugar G6, hem vist ja el que va passar, el negre es va complicar la vida completament i va perdre, no és que pogués salvar-ho ja amb G6, val? Aquí, com més es pot equivocar el negre? Aquí es pot equivocar jugant C per D4, jugada dubtosa. Segueix alfil per H7, as-cac, vale? Anem a veure cavall per H7, alfil per E7, dama B6 sortint-se de l'atac, atacant B2, la descoberta, si juga D3, eventualment, bla bla bla, cavall A4 atacant la dama, defensant B2, dama C6 sortint-se de l'atac, alfil per F8 cobrant-se la propina, val? Guanyant la qualitat, cavall d'H per F8 i dama per D4, amb lleuger avantatge blanc. És una manera que té el negre d'equivocar-se, aquí, amb C per D4, vale? És immediat alfil per H7. Una altra manera que té... Bé, mireu, aquí hi ha una altra línia, val? H5, jugada interessant, tot i que queda pitjor el negre, val? Però és un intent més vàlid, val? Diu que H5 pot donar rienda suelta, això m'ho he inventat jo, no està escrit al llibre, pot donar rienda suelta a l'atac amb cavall E4, C per D4, cavall G3 atacant H4, H5, perdó, G6 defensant-lo, ja que si, per exemple, cavall C5 atacant l'alfil seguiria cavall per H5, cavall per D3, C per D3, cavall D5, val? Perquè si cavall per cavall, alfil per alfil, cavall D5 defensant l'alfil, cavall F4, què passa si cavall per cavall?
Alfil per alfil, no? Sí. No hi ha temps, per tant, cavall F6, cavall E5, aquest cavall està millor ara, la torre ja té més columna que abans. Dama A5, atacant el cavall, però el cavall es pot defensar jugant torre F3, vale? Si dama per cavall, torre H3, i el mat és inevitable, crec. Val? Dama per E5, torre H3, amb gran avantatge blanc, decisiu. Molt bé. Per tant, G6, recordem, no? Vale? Hem vingut amb el cavall de C3 a E4, a G3, cavall per D4, dama B6, el negre continua un peó de més. Alfil per H5 i menjant peó no és una jugada vàlida aquí. Val? Seguiria alfil per F6 i ens desfaríem de F, menjaríem, i H7 és per matar-te. Per tant, cavall per cavall, alfil per E7, i aquí E5, val? Perquè el cavall està clavat. Si torre E8 atacant l'alfil, torre F2 trencant la clavada, cavall E5 buscant jugar els escacs, val? Perquè amb la torre enterrada, l'alfil enterrat, etc., doncs què hem de fer? No? Atacant el cavall de D3, alfil E2, bona jugada, val? Cavall G7, perquè si alfil per cavall el negre està malament, però torre D1 i el negre està igualment malament. Defensant el cavall, ja no hi ha clavada, l'atac sembla bastant imparable, Hi ha moltes peces aquí en aquesta zona local, aquest desequilibri local. Per tant, E5, val? Contra alfil per E7, E5, alfil C4, dama per D4, escac, buscant canvi de dames. Si peó per cavall no dona gaire res tampoc, és semblant a el que veurem ara. Dama per cavall, escac, dama per dama, peó per dama. Al negre li interessa canviar dames per aturar una mica l'atac. Alfil per F8, cavall per F8, podria haver menjat amb rei, però és que torre per F7. Val. I bé, aquí doncs el blanc té una torre a canvi de dos cavalls negres, torre i peó contra dos cavalls negres, però és torre, peó i atac contra dos cavalls negres. Està millor el blanc aquí, vale? Cavall G7, torre E1, perquè volem defensar E6, perquè el negre vol sortir amb aquest alfil i jugar als escacs, finalment. Igualment alfil E6 amb l'ajuda dels dos cavalls, però aquí després de torre per F8, sacrificant la qualitat, hasc, rei per F8, alfil per E6, seguiria doncs cavall per alfil i torre per cavall, i el blanc té un pila més, o sigui que guanyarà o farà taules aquí. Probablement guanyi, una sensació que tinc, però bé, això no està anotat al llibre, vale? Això és l'anàlisi de, en aquesta posició, jugar H5. Jugar interessant, vàlida, però es queda algo inferior al negre. G6 ja hem vist que és el que va passar a la partida, no és bona. C per D4 no és bona, ja ho hem vist també. Torre E8, jugada única. Ojo, pràcticament és jugada única. Torre E8, no és tan fàcil de trobar. La idea és desallotjar F8 per poder-hi portar un cavall, el cavall de D concretament, que pugui defensar H7. Aquesta és la idea, vale? Cavall E5, i aquí cavall F8 seria la jugada, perquè aquí si H6 no funciona, vale? És alfil per, peó per, ojo, cavall per F7, segurament dama per H6 seria guanyadora també, però cavall per F7 aquí, bona jugada, val? Rei per F7, dama H5, escac amb la clavada del cavall, rei G8, alfil H7, hasc, cavall per alfil, dama G6, escac, rei H8, torre F7 i te'n vas a dinar o sopar.
o esmorzar, el que toqui, perquè torre G8 i dama per H7 jate maten, vale? O sigui que rient de rient. H6 no és bona. Cavall per E5 també et pot passar pel cap, és bastant habitual, bastant normal que et pugui passar pel cap, no? Doncs és una jugada dubtosa, val? D per E5, dama D4 proposant el canvi de dames ja posats, no? Dama per D4, C per D4, cavall B5 tocant C7 amb el doblet de torres. I què fem aquí? Cavall G4 perquè el cavall estava tocat, o sigui, mal rotllo, vale? Si ets negre. Alfil per alfil, torre per alfil, com a mínim salvem el doblet. Torre A E1 defensant el peó, amenaçant torre F4 probablement sigui el millor. F6, volem jugar als escacs, val? Aquest peó no ens agrada. E per F6, cavall per F6, alfil C4. Aquí està una mica millor el blanc, penso jo. El negre té un peó de més, però l'activitat de les peces és indiscutible aquí, val? Per tant, cavall F8, vale? Perquè H6 no és bona, cavall per E5 no és massa bona tampoc. Cavall F8, jugada única, val? Portem dues de seguides. D per C5 i dama C7, la tercera jugada consecutiva pràcticament única. Compte aquí perquè és subtil, perquè si alfil per peó, rei a Q, i el negre s'adona que té greus problemes a F6, ha de tornar amb l'alfil. I què ha aconseguit aquí el negre? Estem exactament igual que fa 3 jugades o 2, no? La diferència que no tenim aquests dos peons, val? I el rei el tenim el rei blanc està més ben a salvo i no hi ha aquests dos peons. Si haguessin sigut peces les canviades, potser el negre estaria més content, val? Perquè el negre té un greu desavantatge d'espai. Aquí té totes les peces ajuntades, no té espai per jugar. Aleshores, si canviem peons encara empitjorem la cosa pel negre. Ara, per exemple, el blanc té torre A D1, torre A D1, que és el que està analitzat. Dama A5 sortint-se de la descoberta, que seria la tal, alfil per H7. Dama G3 defensant el cavall, cavall H5 atacant la dama, dama F3 tocant F7 defensant d'aquesta manera el cavall indirectament, atacant el cavall d'H5, cavall F6 salvant el cavall, però alfil per F6 i té avantatge el blanc aquí perquè a F6 tenim avantatge. Com seguiria això? Cavall G4 i tenim problemes aquí, perquè F7 també està molt crític, a part de les peces que no estan desenvolupades, o sigui aquí molt malament pel negre. Perd un tempo a la defensa, menjant amb l'alfil per C5. No és fàcil de trobar, Ens hem anat per les branques. Vale. Dama C7, tercera jugada consecutiva única. Torre d'A a E1, dama per C5 a escac, rei a Q. I ara ja no és consecutiu, però ara tenim una quarta jugada única pràcticament, que és cavall G6, atacant la dama i atacant el cavall E5. Si no fa res, aquí el sacrifici a F7, vale? Si el negre no fa res, aquí hi ha cavall per F7, saps? Es queda bastant malament el blanc. Cavall E4 és el tema, és el motiu, atacant la dama i atacant la peça clavada, feble triplement atacada, i ara tètricament, no? Seria? Triple? Tetruple? Bé, millor callo. Vale. O sigui, el negre té un problema del qual s'ha d'ocupar, aquí no pot fer qualsevol cosa. Cavall G6 jugada única, la quarta. Dama G3 és una jugada interessant pel blanc amb lleuger avantatge, defensant el cavall, però no entra aquí l'anàlisi entra més amb alfil per G6, perquè dona encara una altra jugada única, una cinquena, que és F per G6.
jugada única pràcticament, bona jugada. Si h per g6, mala jugada, val? Seguiria el sacrifici, cavall per f7, val? Rei per f7, cavall e4, com hem vist abans, o com hem comentat abans, atacant la dama i el cavall. Dama d4, defensant el cavall, clavant el cavall de e4 mínimament, o donant rajos X. Dama h7, clavant el peó, que ja no està defensant el cavall. Alfil d7, buscant jugar. Alfil per f6, alfil per f6, cavall per f6. Està molt pitjor el negre aquí. Val? Per tant, f per g6 aquí, cinquena jugada única. Cavall e4 segueix igual. Cavall per e4 perquè ara aquí ja no està clavat el nostre cavall. Aquí és interessant, ho dic amb to irònic, és fer torre per e4, vale? Perquè si no el nostre cavall de e5 penjaria, si féssim alfil per alfil. Alfil per alfil, fa el negre, alfil per g5, dama per g5, alfil d7, donat que el nostre cavall blanc de e5 està clavat, dama g4, desclavant-se, ara sí estem atacant amb el cavall l'alfil de d7, i torre de d8 amb igualtat. Vale. Per tant, això és el millor que pots fer aquí amb negres. Tens un peó de més. Ara, estàs bastant xungo aquí, no? Com a negre? No sé, què opineu? Bé. Aquest peó de més que està passat, per cert, pot arribar a ser una debilitat, suposo. També tenim la columna com a blanc, també tenim una dama activa, una torre activa, un cavall actiu. Bé, hi ha compensació, penso jo. Val, aquest és un dels punts forts que havíem d'analitzar. Anem a veure, seguint la partida. Cavall e5, mètode típic. Abans hem vist què passaria si d per e5, cavall per e5, alfil b5, a6, torre a d1, això ja ho hem vist abans. Mètode típic. Una altra cosa que hem d'analitzar i acabem és aquí el negre jugant cavall d5, contra cavall e5, mètode típic. El blanc porta molt de verí aquí. La posició és molt traïdora favorablement al blanc. Vull recalcar la paraula traïdor aquí. Cavall d5 va jugar el negre, error, o jugada dubtosa. Habilita cavall per f7. Què podria haver jugat aquí el negre? I amb això acabem. Seria, aquí està analitzat com que cavall per e5 és jugada única. Aquest quadradet tinc entès que vol dir jugada única. D per e5, cavall d5, cavall e4 portant el cavall a la defensa de l'alfil de g5, alfil per g5, cavall per g5 amenaçant mat, h5 defensant el mat, dama g3 defensant vés a saber què, sortint de la clavada, el cavall està clavat. Cavall e7 per portar-lo a f5, c3, el negre porta el cavall a f5, alfil per f5, ara el nostre alfil ja no està fent res, c3 és una jugada que hem fet abans interessant per evitar que la dama negra pugui venir a d4 amb hasc, amb tempo. E per f5 i e6, i el blanc simplement està millor aquí. És pràcticament jugada única, és potser el millor. Hi ha una partida que es va jugar en aquesta posició, un tal IM International Master, entenc, Miroslav, 2.364 punts d'ego, una mica baix per ser IM, contra un tal Smith, que és com dir Pedrito, 2.260 punts d'ego, jugadors forts. En la partida els jugadors són fortets, i aquí són forts, simplement. Això es va jugar a Guildford l'any 1999, va seguir de la següent manera, torre E8, massa tard,
mala jugada. Aquí ja va el sacrifici. Cavall per F7, dama C7, la dama està atacada. Si rei per cavall, dama per H7, o sigui que dama C7, alfil per G6, H per G6, torre H8, As-H, rei F7, perdó, per F7, dama H7, Hask, rei F8 i alfil H6, jaque matem. El senyor Miroslav, que és com dir López, també doncs va guanyar aquí l'any 99. I ara sí que ja està l'anàlisi aquí, vale? Contra cavall A5. L'únic aquí és cavall per E5 i et quedes pitjor com a negre, aquí guanya el blanc, però és l'únic aquí. El problema aquí és haver jugat G6 ja, vale? Molt bé, doncs suposo que m'haurà quedat un vídeo molt llarg, per tant no faré un repàs perquè, bé, només posaré la posició clau que hem de recordar. Atac d'Imer per part del blanc i defensa ultrança per part del negre amb C5. Vale? Aquí l'única jugada és torre E8, l'única defensa aquí és torre E8 i segueixen, crec recordar, haver comptat bé 5 jugades pràcticament úniques pel negre, o sigui que val la pena saber-ho, i fent-les totes 5 tampoc es queda guanyador, el negre arriba a un final que s'ha de lluitar. Molt bé, doncs a tomar pel cul, espero que us hagi agradat molt i molt, a cascar-la. Adéu!